la inauguració d'aquest nou equipament juvenil va estar organitzada per l'Ajuntament d'Anglès i va comptar amb la col·laboració de l'Oficina Jove del Consell Comarcal de la Selva. La inauguració va estar presidida per la directora general de Joventut, Ruth Ribas, l'alcalde d'Anglès, Jordi Pibernat, i el conseller comarcal de Joventut, Joan Antoni Arbias. També hi van participar la directora de l'Agència Catalana de Joventut, Laia Girós, la regidora de Joventut d'Anglès, Neus Moragas, el coordinador de Joventut del Consell Comarcal de la Selva, Xavi Amat, i diversos tècnics comarcals. D'altra banda, durant tota la tarda es van organitzar activitats de realitat virtual per tots els joves que hi van assistir, a més d'oferir al jovent un berenar. Doncs la idea de fer un espai jove anglès ja va sorgir del pla local del 2015, quan vam començar a treballar amb la tècnica de joventut, i l'hem estat treballant durant tots aquests anys. Vam fer una primera prova en un espai que era l'estació, just abans de la pandèmia. La prova no ens va sortir gaire bé, vam decidir agafar un temps de reflexió, però va venir la pandèmia i aquesta reflexió va ser de 2 anys. Ara, per diverses circumstàncies, hem trobat un espai nou aquí en els Jardins de Can Cendra i hem decidit tornar-ho a provar i apostar per tirar-lo endavant. Aquest espai, la idea és que sigui un espai viu. Nosaltres fem la proposta de que hi ha l'espai, hi ha una dinamitzadora, però no tenim intenció de ser nosaltres els promotors de les activitats, sinó que això sigui un espai on ells se'l comencin a fer seu i les activitats vagin sortint una mica del que ells creguin. Anglès té una població juvenil molt diversa, amb diverses necessitats i objectius, i nosaltres hem d'estar atents al que ens demanen per intentar resoldre i respondre a les seves demandes. Els espais joves són espais de vital importància, que és interessant que els municipis els puguin gaudir, els puguin tenir. Per tant, celebrem que avui puguem estar a Anglès donant per inaugurat aquest espai jove. Per què valorem positivament que existeixin? Doncs perquè són espais de cohesió, són espais d'integració, són espais on els joves del municipi i també doncs, els joves dels municipis del voltant doncs, se'ls sentin seu i d'aquí doncs, puguin saber, conèixer que es fan, que es realitzen activitats perquè ells doncs, puguin gaudir del seu temps d'oci, del seu temps de lucració. Però a la vegada també són espais molt interessants perquè trobem persones professionals de la joventut els quals els acompanyen a les persones joves en aquest moment de desenvolupament vital i per tant es troben amb professionals que els poden orientar, que els hi poden donar eines i recursos per tal de poder desenvolupar la seva vida i la seva trajectòria ara a la joventut i doncs també el seu pas cap a la vida adulta. Aviam, de moment, en les 4 tardes que hem obert, que només s'han obert 4 tardes, ve la franja d'ESO de l'Institut Rafael Campalans, que és l'institut de la zona de referència que està aquí a Anglès, principalment primer i segon d'ESO, o sigui 12, 13, 14, però sí que ja també s'han passat, el que passa que aquí està el gruix de la tarda, són aquests més petits, però tercer i quart d'ESO també. Ens agradaria, però, que a la llarga també se sentissin interpel·lats i interpel·lades doncs, joves, perquè estem parlant no, de que aquestes franges són més aviat adolescents, vale? I bueno, poder fer també vincle amb el CAU, amb els cicles formatius, perquè puguin venir també pues, bueno, a partir de 16 anys en amunt. En conclusió, l'Espai Jove d'Anglès és un espai on els joves són els principals protagonistes. De mica en mica, els joves podran proposar una programació en relació amb els seus gustos i aficions. L'equip de l'espai posa a disposició del jovent un lloc on poden reunir-se amb altres companys i companyes per compartir idees, inclús trobar reforç en qualsevol àmbit.